Bé, bona tarda. El meu nom és Gerard Galla. Jo us vinc a parlar de què és el canvi climàtic i primer volia fer una breu presentació perquè sapigueu qui sóc jo i per què us ho estic explicant. Jo sóc biòleg ambiental, vaig estudiar a la Universitat Autònoma de Barcelona i em vaig treure després un màster de Comunicació Científica, Mèdica i Ambiental a la UPF BCM i des de llavors m'he estat dedicant a fer xerrades de comunicació, de fer una mica de divulgació científica, que és una mica també el que farem avui aquí. Simplement us volia comentar que ja vaig venir a fer una xerrada aquí al centre fa més d'un any sobre un projecte personal que tinc jo que es diu Bioports, que us convido que si vulgueu ho investigueu. Simplement és un projecte sobre divulgació de la biodiversitat del Parc Natural dels Ports de Tortosa-Beseit, que no sé si heu estat alguna vegada, però que val molt la pena i que jo intento difondre una mica els animals i plantes que tenim per allà. Però no volia avui tornar a fer una xerrada de bioports, perquè si no seria el mateix. Llavors, des del 2021, des de fa 4 anys, treballo de tècnic de comunicació al CREAF, que no sé si ho coneixeu, però és un centre de recerca científica pioner a Catalunya en temes de biodiversitat, boscos, ecologia. Llavors, des de fa 4 anys estic allà fent això, una mica de comunicació científica. Llavors, de què us parlaré avui? Primerament us faré una petita introducció, començarem pel principi, com totes les històries, el tema del canvi climàtic, anirem una mica a les causes, com hem arribat fins a la situació actual, una mica també les conseqüències, és a dir, una vegada ja estem en aquesta situació, què és el que està passant, i acabarem una mica en diferents consells que us donaré per a combatre la desinformació envers aquest tema, i també us faré algunes recomanacions de documentals o pel·lícules que jo trobo que són interessants sobre aquest tema. La xerrada en principi durarà sobre una hora i mitja, depenent de si em feu moltes preguntes o poques, espero que moltes, perquè no m'agraden les xerrades unidireccionals, de fet ja tinc algunes preguntes per a vosaltres directament, però qualsevol pregunta en qualsevol moment podeu aixecar la mà, em podeu interrompre, si no l'interessant és també al final fer un debat. Llavors, què és el canvi climàtic? Tirant directament de lo que és la definició estricta, el canvi climàtic és una variació de l'estat del clima, com la pròpia paraula diu, que persisteix durant llargs períodes de temps. No és un canvi de que avui faci calor i demà faci fred, sinó que és una cosa que persisteix durant molt de temps. Llavors, això pot estar causat per factors naturals o per altres factors, com veurem en el dia d'avui, i en general això ho veiem reflectit en canvis sobre la superfície de la Terra, però també sobre l'atmosfera. Llavors, vosaltres direu, d'on he tret aquesta definició? Aquesta definició no me l'he inventat, perquè si me l'hagués inventat no seria científic, seria una altra cosa. Llavors, aquesta definició... no, perdoneu, que primer van les altres definicions. Us he ficat aquí simplement altres conceptes relacionats amb canvi climàtic, perquè a vegades podem confondre efecte hivernacle, canvi climàtic... Aquí us he ficat algunes, per exemple, el clima, si estem parlant que és un canvi en el clima, doncs és important saber què és el clima i és aquesta tendència del temps atmosfèric durant molt de temps, el que us dic. Si avui plou o demà no plou, això no és clima, això és meteorologia. En canvi, si diem fa 20 anys que cada vegada plou menys, doncs aquí sí que estem parlant de clima perquè és una tendència al llarg de molt de temps. L'efecte hivernacle, com suposo que molts sabreu, és quan arriben els rajos solars i per culpa d'alguns gasos no poden sortir, es queden atrapats i augmenta la temperatura. Aquest augment de la temperatura global és el que coneixem com a escalfament global, que és el següent concepte. I finalment, el forat de la capa d'ozó, que també està relacionat en això del canvi climàtic, que és un deteriorament d'una de les capes de l'atmosfera, de la de l'ozó, que justament se va fer per uns certs gasos que fa anys els van prohibir i que justament una de les poques bones notícies que us donaré avui és que el forat de la capa d'ozó en principi diuen que s'està començant a revertir. Llavors, una de les coses que sí que estem solucionant en aquest tema. Llavors, com us deia, d'on he tret aquestes definicions? Clar, no me les he inventat, sinó que les he tret del IPCC, que això és un dels conceptes que m'agradaria que conegueu avui si no el coneixeu. L'IPCC és el grup intergovernamental d'experts i expertes sobre el canvi climàtic. Està format per un conjunt de 195 experts i expertes d'arreu del món que el que fan és reunir-se cada any i dir, què has investigat tu, què he investigat jo, i es posen d'acord una mica en com està la situació, quines prediccions han fet, una mica per a veure això, quina és la situació i poder fer polítiques d'adaptació i mitigació envers a les dades, envers a la ciència. Cada any treuen un informe bastant extens i bastant totxo de tot el que s'ha parlat, de tot el que s'ha descobert i de com està aquesta situació. Aquí us he ficat una foto perquè un d'estos 195 experts i expertes d'arreu del món és d'aquí de Catalunya i de fet és del CREAF, del centre on treballo jo,
que és aquest home, és el Jofre Carnisser, i simplement ho he posat perquè no us penseu que això és un científic de Suècia i un de Xina, no sé què, que sí, però que aquí a Catalunya, a casa nostra, també tenim experts punters de primer nivell, si no, no estarien a l'IPCC, que és com el màxim a nivell de canvi climàtic. Com us deia, com totes les històries, lo interessant és començar pel principi, no? I aquí us llanço la primera pregunta que us faig jo a vosaltres, que és: quan creieu que ens vam començar a donar compte, els éssers humans, de que les nostres accions podien tenir conseqüències sobre la natura? Quants anys creieu que fa que sabem això? 100 anys. 100 anys? Algú creu que fa més de 100 anys? Sí? 150? Fa 2.300 anys. Clar, fa 2.300 anys no hi havia canvi climàtic, afortunadament, però sí que fins i tot els pensadors d'abans de Crist ja començaven a... Clar, sabeu que ells se dedicaven a pensar, no? Perquè això són pensadors. I sí que se'n donaven compte que algunes accions, per exemple, si agafaven un bosc al costat d'una ciutat i el tallaven per a fer vaixells, se'n donaven compte que els protegia menys quan hi havia inundacions o que la temperatura del poble pujava, no? Clar, eren coses molt petites i molt a escala local perquè, com us dic, no hi havia canvi climàtic, però sí que en algunes coses ja començaven a dir clar, al final som éssers humans, com tots els animals, necessitem uns recursos i, per tant, des que es va començar l'agricultura i la ramaderia, que estem explotant la natura. El que passa és trobar un equilibri de fins a on podem arribar sense carregar-nos-ho, no? Llavors, aquí us he ficat una mica més de referència històrica. La història d'esta dona sempre em sembla molt interessant explicar-la, que és Eunice Newton, que a l'any 1856 ella va ser la primera que va descobrir que l'augment del CO2 que hi havia a l'atmosfera, fixeu-vos, fa 200 anys quasi, se'n va donar compte ja que aquest augment del CO2 podia provocar un efecte en el clima i podia fer que hi hagués un augment de les temperatures. A part de perquè és un descobriment molt important, per què m'agrada explicar la seva història? Perquè és un exemple claríssim de com ja en aquella època hi havia moltes desigualtats de gènere, perquè ella va ser la que ho va descobrir, però com en aquella època les dones no podien participar dels congressos científics, se van portar el mèrit del seu descobriment un home que va fer el mateix uns anys després. Afortunadament, molts d'anys després se va descobrir que això havia passat i s'ha pogut revertir una mica, però crec que és important sempre explicar la seva història. Llavors, parlem de canvi climàtic, efecte hivernacle. Llavors, una altra pregunta que us llanço. Quins gasos d'efecte hivernacle coneixeu? No tingueu por a equivocar-vos, que per això estem aquí avui, per aprendre. Un és molt evident. Molt bé, el CO2. Quin més? Només és el CO2? El metà. El metà, molt bé. CO2 i metà, diòxid de carboni i metà són els dos principals. De fet, fixeu-vos que la gran majoria dels gasos d'efecte hivernacle són el CO2, però també tenim òxids de nitrogen, gasos fluorats, tenim tot un conjunt de gasos a l'atmosfera que ens estan provocant un problema. Llavors direu, llavors el problema és que tenim estos gasos, doncs eliminem estos gasos i ja està, no? No és ben bé així, perquè de fet, si no tinguéssim cap d'estos gasos a l'atmosfera, si per exemple no tinguéssim CO2 a l'atmosfera, la temperatura mitjana de la Terra seria de menys 18 graus. Clar, seria molt difícil viure en un planeta a menys 18 graus de mitjana. Llavors, quin és el problema? Si estem dient que aquests gasos estan generant una temperatura correcta, però al mateix temps ens estan generant un problema, doncs que la concentració de tots aquests gasos està augmentant en els últims anys. Aquí veu per a cadascun d'aquests gasos, dels gasos fluorats, dels nitrogenats, dels del fluor i dels del carboni, com han anat augmentant des de finals del segle XX fins a l'actualitat. Hi ha hagut un augment considerable de tots. Què passa? Que aquí a Catalunya realment ja no estem en la pitjor de les situacions, afortunadament. Això és l'evolució de les emissions de gasos d'efecte hivernacle aquí a casa nostra, a Catalunya. Ara estem emitint menys gasos d'efecte hivernacle que, per exemple, el 2006-2007, que va ser el moment en què estàvem més a tope en aquesta emissió de gasos. Però aquí estem veient que a nivell de Catalunya hem millorat, almenys en la part de les emissions. Quin és el problema? Clar, que això és un problema global, no és només de Catalunya, no som només nosaltres, sinó que forma part de tot el planeta, perquè això és un canvi climàtic global. Llavors, aquí entra en joc un concepte molt interessant, que és la justícia climàtica, que és intentar mirar, per dir-ho d'alguna manera, quins són els culpables d'aquestes emissions. Qui és el culpable d'aquest canvi climàtic? I aquí jo us pregunto,
Quins països creu que són els que emeten més diòxid de carboni a l'atmosfera? La Xina. Els més desenvolupats, Estats Units, no? Índia. Vale, anem a veure el rànquing, que això sempre és bastant interessant. Fixeu-vos, Xina cada any emet 11 milions de tones de CO2, 11.000 milions de tones de CO2 a l'atmosfera. Després aniria als Estats Units en 5, o sigui que Xina és quasi el doble que als Estats Units. Després aniria a Índia, Rússia, Japó, bla, bla, bla. I Espanya, per si teniu curiositat, estem al número 27, que tenint en compte que són més de 200 països al món, doncs Déu-n'hi-do, no? De fet, aquí al mapa podeu veure molt la diferència entre els que contaminen més i els que contaminen menys. Vale, llavors, si tenim 3 països que contaminen moltíssim, ja està, no? Senyalem a estos 3 i diem, ei, que us esteu passant de la ratlla, això ho hem de parar, no? Bueno, no és tan fàcil, perquè si, per exemple, jo us digués, en un cas hipotètic, que Espanya i Andorra contaminessin igual, us semblaria just? No, no? Per què no m'ho semblaria just? Perquè Andorra és molt més petit que Espanya i diríem, a veure, sou 4 gats, no pot ser que estigueu contaminant el mateix que un país que teniu al costat que és 200 vegades més gran, no? Llavors, aquí és on entra el concepte de quins països creu que contaminen més en comparació als habitants que tenen? Creu que són els mateixos? Quins creus que poden ser països molt petits però que contaminen molt? Dubai, Qatar, Aràbia Saudí, sí, són els principals extractors de petroli, no? El Qatar seria el número 1. Fixeu-vos, per habitant, cada any a Qatar, per cada habitant s'emeten 35 tones de CO2 per persona, imagineu-vos. Clar, quin és el problema? Que tampoc podem dir, ei, és culpa de Qatar. Bueno, el petroli que es trau aquí a Qatar s'envia a tot el món, no? Tots depenem del petroli de Qatar. Per tant, estem veient que tot i que hi ha uns països que contaminen molt més que uns altres, potser no és tan fàcil com assenyalar un o assenyalar l'altre, perquè al final, si hi ha un negoci internacional en què tots estem comprant productes que venen gràcies a la producció del petroli, per molt que hi hagi uns països que contaminen molt, tots estem una mica sent part del problema, no? I aquí ve una part de la presentació, que és la part de les causes, que he volgut fer-vos-la una mica més dinàmica. Ho farem, si voleu, en el mòbil, en el Kahoot. Si algú no ho vol fer en el mòbil, ho podeu contestar una mica amb alçada o el que penséssiu. Com veureu, ja us dic, no serà tot preguntes, sinó que entremig jo aniré fent explicacions. El primer que crec que és molt interessant és estem parlant de causes del canvi climàtic, és a dir, quins són els causants, com hem arribat fins aquí, i crec que és molt important dividir-ho per sectors, no? I aquí tenim diferents sectors, com és l'aviació, els avions, el transport per carretera, és a dir, cotxes, camions, etc. Altres transports, com són vaixells, trens, etc. Construcció de residències, que això inclou tant l'energia per a mantenir les cases calentes com tots els materials per a construir-les, les fàbriques, que no cal molta explicació, l'agricultura, és a dir, tota la producció d'aliments, tales de boscos i canvis d'usos del sòl, o altres que no estiguen inclosos aquí. Llavors, la primera pregunta que us faig és, de tots aquests sectors, quin creieu que és el que més contamina a nivell global? Estem parlant a nivell mundial. Serien els avions, serien els cotxes o camions, serien les fàbriques o seria agricultura, desforestació i usos del sòl? Vale, molt bé, la majoria heu contestat que eren les fàbriques, és correcte. Després verem tots els sectors. Llavors, després de les fàbriques, després d'este, quin seria el segon? Ara és el moment de decidir si voleu votar per un altre o voleu mantenir-vos en el que havíeu votat abans. Bueno, les fàbriques ja no, òbviament. Bueno. Vale, a veure si funciona, ho provem en un altre. Vale, el segon era l'agricultura, sí, l'agricultura, us surt? Ara? Vale, perfecte. Doncs quin seria el tercer? Després de les fàbriques i de l'agricultura, quin seria el tercer que més contamina? Els avions, el transport per carretera, cotxes, motos, etc., les residències, és a dir, les cases, altres despeses energètiques. Quina d'aquestes creieu que seria la tercera?
Veig que aquesta no ho ha encertat tant. Tranquils que ara al final tinc tot el gràfic sencer. I l'última sobre este gràfic, després d'aquestes tres, quina seria la quarta? Si serien els avions, els cotxes, altres transports o altres despeses. D'aquestes quatre, quina creu que seria? Només dos ho heu encertat, seria altres despeses. Ara veureu el gràfic complet per a resoldre els dubtes. Aquí tenim els sectors que més contaminen a nivell mundial. El que més són les fàbriques, després seria l'agricultura, després la construcció de les cases, altres despeses energètiques, transport de cotxes, transport d'altres, tipus vaixells, i el que menys, els avions. Clar, això vol dir que els avions contaminen poc? No, això vol dir que són els que menys contaminen a nivell global. Clar, hi ha molts menys avions que d'altres coses, però després ho anirem parlant sector per sector. Llavors, el que més contaminava eren les fàbriques. Per què contaminen tant les fàbriques? Perquè, evidentment, fa molts d'anys no hi havia ni una fàbrica i ara s'ha multiplicat, des de la revolució industrial hi ha hagut un augment molt considerable de la producció de materials, d'energia. Llavors, la pregunta, aquesta sí que és més de cultura general, en quin segle va començar la revolució industrial? En quin segle va començar la revolució industrial? Als anys 1700, segle XVIII, 1800, 1900, als anys 2000. Estem tots, no? Em sembla que som 9 i tot el rato es queda pensant. Aquí hi havia trampa i és que el boom de la revolució industrial va ser el 1800, però va començar 15-20 anys abans, va començar sobre el 1770, 1780, els alumnes també sempre me la fallaven perquè també feien el mateix. Llavors, des de la revolució industrial, què és el que ha passat? Doncs que la gent abans, això és la distribució de la població, abans la gent vivia en zones rurals, és a dir, en pobles, i la població rural, la població dels pobles ha anat baixant i en canvi la població urbana ha anat creixent. Això ho sabeu, la majoria de gent abans vivia en pobles i ara per temes laborals o per temes de producció tothom s'està concentrant a viure a les ciutats. I què passa quan la gent comença a viure cada vegada més ajuntada? Que es produeix una cosa, sobretot a través del capitalisme, que és el consumisme, que el consumisme és la tendència que tenim, la necessitat de voler comprar productes i serveis que potser realment no necessitem. Llavors, relacionant amb el consumisme, aquí hi ha una pregunta que és: quin és l'últim model d'iPhone que ha sortit al mercat? A veure si ho sabeu. L'iPhone X, l'iPhone 15, el 16 o el 17? Això també és una mica trampa, ara després us explico per què, però... no és que sigui trampa, però... La majoria l'heu encertat. Era una mica trampa perquè l'iPhone 17 ha sortit fa un mes, però aquesta pregunta sempre la posava als alumnes perquè tothom sabia quin era l'últim iPhone. Llavors, per què poso aquesta pregunta? Perquè quanta gent té iPhone o té l'últim iPhone? No és un percentatge molt gran de la població la gent que tindrà l'últim iPhone. Llavors, per què sabem que és este? Perquè estem constantment en publicitat, i més ara que ha sortit, estic segur que si sortiu al carrer, en menys de 3 carrers, veureu algun anunci de l'iPhone 9, o sigui, de l'iPhone 17, del que acaben de traure. Per què? Perquè hi ha aquesta necessitat de crear-nos vinga, compra això, compra això, compra això. Això, bàsicament, és el que us dic del consumisme. I això també, evidentment, acaba afectant en que produïm més i més i més. Què passa com més produïm? Que més residus generem, això és lògic. Per una banda tenim els residus que generem a casa, els que tirem tots, que reciclem. Després també estan els de la indústria, les indústries químiques, les indústries nuclears, també generen tot un seguit de residus que són molt més difícils de gestionar. Llavors, un dels residus dels que més se parla, i ho sabeu, és dels plàstics. Llavors, igual que abans, us fico un gràfic que és quina és la gestió mundial de residus plàstics. Quina d'aquestes 4 gestions creu que és la majoritària? Reciclats, incinerats, és a dir, cremats, enviats a enterrats abocadors o mal gestionats. Mal gestionats voldria dir que acaben
a la natura o que acaben a algun lloc o a l'aigua, a algun lloc on no haurien d'acabar. Quina d'aquestes 4 creieu que seria la majoritària? Fixeu-vos que és quasi la meitat dels plàstics d'arreu del món. Acaben cremats, enterrats, acaben a la natura, són reciclats, què creieu? La majoria heu apostat per la pitjor opció, en aquest cas no era la correcta, afortunadament, però bueno, Déu-n'hi-do, la majoria dels plàstics acaben enterrats en abocadors. De fet, fixeu-vos que la meitat acaben enterrats a abocadors, un 23% són mal gestionats, un 20% cremats i només un 10%, un de cada 10 plàstics, per dir-ho d'alguna manera, va reciclat. Llavors, la majoria dels que estan mal gestionats és perquè acaben a ecosistemes aquàtics, és a dir, als mars, als oceans, molts d'estos plàstics, dels que no es gestionen correctament, acaben allà. Llavors, relacionat amb residus, si tots aquests plàstics que hi hagués a l'oceà, ens imaginem que fossin botelles de plàstic d'1,5 litres, quantes botelles de plàstic d'1,5 litres creieu que tenim als mars i oceans? Convertim tot el plàstic que tenim al mar, de tot el món, en botelles de plàstic. Quantes botelles de plàstic creieu que tenim? És difícil d'imaginar perquè, clar, és molt de plàstic, però... És 1 bilió, o sigui, en aquest cas sí la pitjor de les opcions. Fixeu-vos, 1 bilió és 1 milió de milions de botelles de plàstic. No ens podem imaginar ni el que és 1 milió de botelles, no cabrien en aquesta sala, imagineu-vos 1 milió de milions de botelles de plàstic. Doncs això és el que tenim, evidentment no són botelles, als mars i oceans. I a sobre, les autoritats ens diuen que si es mantenen les tendències actuals de producció i producció, d'aquí a 26 anys podríem arribar a tenir el doble de plàstic al mar. És a dir, en lloc d'1 bilió tindríem 2 bilions de plàstic. Fixeu-vos que els països que més plàstic emeten al mar són els que estan més a prop de l'equador perquè generalment són els que produeixen més plàstic. És a dir, per exemple, al sud-est asiàtic molts dels productes que consumim aquí s'empaqueten allà. Llavors, grans residus plàstics de l'empaquetament acaben al mar. De fet, el principal emissor de plàstic al mar són les xarxes de pesca. Relacionat amb residus, quina és la regla de les 3 R's? Esta espero que sí que me la feu bé. Fixeu-vos bé perquè és una mica tricky les respostes. Esta, per sort, els alumnes de secundària la feien bé, això us ho diré. Perquè sempre els deia, si no em feu bé esta, ja perdo una mica l'esperança, perquè una cosa és que l'apliquen, però almenys que la sàpiguen, la regla de les 3 R's. Molt bé, tots l'heu fet bé, és reduir, reutilitzar, reciclar. Ho explique, ja ho sabeu, reduir, reutilitzar, reciclar, què significa? Això, que la gent se sàpiga la norma, me dona bastantes esperances que estem fent les coses bé. El que no em dona tantes esperances de que les coses van bé és que, fixeu-vos que el primer contenedor de reciclatge que va haver aquí a Espanya és de l'any 82. 82, això vol dir que fa més de 40 anys que hi ha la possibilitat de reciclar, evidentment no l'obligació. Quanta gent no recicla avui en dia? Moltíssima, no? De fet, jo diria que potser seria inclús majoritari o quasi. De fet, als alumnes sempre els preguntava i molts dels alumnes a casa seva no reciclaven. Doncs clar, si en 40 anys no hem sigut capaços ni d'agafar els residus i tirar-los on toca, imagineu-vos per canviar coses més complicades. O després, coses com, per exemple, que existeixi fruita pelada embolicada en plàstic o ous fregits embolicats en plàstic. Això són coses que, des del meu punt de vista, no me donen tantes esperances de cara al futur. Llavors, deixant de banda els residus, anem a l'agricultura, que hem dit que era el segon que més contaminava. Per què contamina tant l'agricultura? Perquè per a fer un producte vegetal tens que gastar aigua, fertilitzants, pesticides, etc. Però si en lloc de ser un producte vegetal és un producte animal, tot això se multiplica perquè tu has de produir el vegetal per a donar-li a l'animal i a més l'animal de per si genera els seus gasos d'efecte hivernacle i demés. Per tant, diguéssim que encara és més exagerat. De fet, en el cas del peix, com us deia, se li ha de sumar el problema que les xarxes de pesca són el principal contaminant de plàstic arreu del món. Llavors, un altre gràfic que espero que m'ajudéssiu a completar, que és dels aliments més contaminants. Això és una curiositat, però crec que és interessant saber quin és l'aliment que més contamina comptant tot, comptant producció, transport, si has de tallar un bosc per a fer alguna plantació.
quin diríeu que és l'aliment que més contamina per a fer tot això? Fixeu-vos que són 99 quilos de CO2 per a 1 quilo d'aliment, d'algun d'estos 4 aliments. Creu que és xocolata negra, carn de vaca, carn d'ovella o soja? Un d'estos 4 aliments, per a fer-lo necessitem, per a fer 1 quilo, hem d'emetre 99 quilos de CO2. Vale, estàvem entre la soja o la carn de vaca, però no, és la carn de vaca. Després, com he fet en les altres, us ensenyaré el gràfic completat. Vale, el primer era la carn de vaca. Quin és el segon? Que fixeu-vos que són 47 quilos, que és molt menys que l'anterior, però segueixen una barbaritat. 47 quilos de CO2 per quilo d'aliment. Quin d'estos 4? Xocolata negra, cafè, soja o carn d'ovella? Una d'estes 4 és... Vale, seguim apostant per la soja, però no. En aquest cas era la xocolata negra. Males notícies per als que ens agrada el xocolata contamina molt perquè per a plantar cacau fan molt de tala de bosc. Després del xocolata i de la carn de vaca, quina seria la tercera que més contamina? Espero que com a mínim després de sortir a la xerrada pugueu recordar alguna d'aquestes curiositats i així quan arribeu a casa els dieu als vostres familiars: ei, saps quin és l'aliment que més contamina? Doncs és la carn de vaca. I el segon, la xocolata. I el tercer, la carn d'ovella. Ara us explicaré una mica on està el tema. Fixeu-vos, aquí ja està el gràfic completat dels 10. Carn de vaca, xocolata, carn d'ovella. El quart seria carn de vaca una altra vegada, però de la vaca que fan la que fa llet, la que la fan fer llet. Cafè, gambes, formatge, peix, carn de porc i carn de pollastre. Fixeu-vos que dels 10 primers només n'hi ha 2 que no siguen d'origen animal, que és la xocolata i el cafè, que és el típic que sempre es diu de que si s'han de tallar boscos per a fer aquests aliments. La soja era una trampa que us havia posat perquè sempre es diu no, és que clar, la soja contamina molt, no contamina ni un 10% del que contaminen aquests aliments. Per què? Perquè és el que us deia, que els animals al final els estem alimentant també. Una vaca l'alimentes de soja, per tant, per a fer la soja contamines menys que per a fer la vaca, que has de fer lo de la soja més lo de la vaca, s'has de fer el doble. I quin és el problema? Que com sempre el que més utilitzem és el que pitjor va, no? És a dir, en menys de 100 anys el consum de carn s'ha multiplicat per 5, és a dir, això ho sabeu, els nostres avis no menjaven tanta carn com la que mengem avui en dia. Això per alguns és progrés, però a nivell canvi climàtic està clar que és un gran problema. Llavors, què podem fer nosaltres per a solucionar això? Per una banda, comprar aliments de temporada, és a dir, si tu compres maduixes quan no és la temporada de maduixes, poden passar dues coses, o que vinguen de l'altra punta del món, que és un problema, o que portin congelades 6 mesos, que és un altre gran problema. Per tant, no hem de comprar productes quan no és l'època. Després, reduir el malbaratament alimentari i intentar que se tire menys menjar, i això, consumir menys productes d'origen animal o deixar-ne de menjar directament. Us dono una mala notícia, la gent que és vegana a nivell canvi climàtic té raó. És a dir, jo no soc vegà, per tant no us diré que us féssiu vegans perquè seria molt hipòcrita, però és veritat que el consum de carn contamina molt. Llavors, què us diré? No us diré que no mengéssiu carn perquè jo també en menjo, però que n'heu de menjar, o tots n'hem de menjar menys. És a dir, el que no pot ser és que mengem carn per esmorzar, per a dinar, per a sopar, no és sostenible. O sigui, més enllà de la salut, que en això ja no entro, a nivell planeta no és factible, diguéssim. De fet, a vegades un dels bulos que es diu és que, clar, si tothom mengés només plantes, no tindríem suficient terreny per a totes les plantes que hauríem de tenir, no? Això és mentira. De fet, si tothom se dediqués a menjar només productes d'origen vegetal, les terres utilitzades per a agricultura se reduirien en un 75%. Per què? Perquè és el que us he dit abans, en realitat ja estem tenint plantes que els hi donem als animals. Si en lloc de donar-los als animals ens les mengem directament, home, menjo menys jo que una vaca, no? Doncs llavors, el que li estàs donant a una vaca, que potser dona per alimentar a 3 persones, en allò alimentes a 20 persones, no? Doncs això, ja us dic, jo no us diré que us féssiu vegans, però que com a mínim les dades són les que són i per tant cadascú que prengui les seves pròpies decisions i conclusions. El tema de la desforestació no entraré en profunditat, però degut a l'agricultura i incendis estem perdent bastant de bosc a nivell mundial i les conseqüències que s'està perdent la biodiversitat, que hi ha un augment del CO2 per la desforestació. Llavors, si en els últims 30 anys, si agaféssim tot el bosc que s'ha perdut en els últims 30 anys al planeta i l'adjuntem,
quanta superfície de bosc creieu que hem perdut en 30 anys? La superfície com de la província de Barcelona, com de tota Catalunya, com d'Espanya o com de 3 vegades Espanya? Aquí teniu un mapa dels països que perden més bosc. Els que estan en vermell són els que perden més bosc. Xina, que està en verd, és perquè han aplicat una política de replantació i allí estan plantant moltíssims arbres. Era, en aquest cas, una altra vegada la pitjor de les opcions. Fixeu-vos, en 30 anys han perdut la superfície a nivell mundial de bosc de 3 vegades a Espanya. I en tema de fonts d'energia, que això és molt important també en temes de canvi climàtic, canviant de tema, quines són les 3 fonts d'energia que generen més contaminació, és a dir, que generen més gasos d'efecte hivernacle? Són petroli, nuclear i gas natural, petroli, carbó i gas natural, petroli, nuclear i carbó o petroli, nuclear i solar? Sabeu que el petroli està a les 4 opcions perquè tothom sap que el petroli és la pitjor, bàsicament. Està moltes vegades els alumnes la feien malament. És petroli, carbó i gas natural, que és el que es coneixen com a combustibles fòssils. Però en canvi, si us pregunto, quina d'estes no és renovable? L'energia eòlica, l'energia de la biomassa, l'energia geotèrmica o la nuclear? Quina d'estes 4 no és renovable? Aquesta sí que normalment... Tots o quasi tots coincidim que és la nuclear. Aquí us fico un mapa una mica de lo que són les fonts d'energia. Les que generen les fòssils, que són carbó, petroli i gas natural, són el triangle de les pitjors que podem utilitzar. Després tenim la nuclear, que no genera gasos d'efecte hivernacle, és a dir, la nuclear, el gas que surt per les xemeneies de les nuclears no és contaminant, és vapor d'aigua de l'aigua que s'utilitza per a refrigerar les turbines. O sigui, realment, aquest vapor com a tal no contamina. Quin és el problema de la nuclear? Que no és renovable perquè depèn de l'urani, això ho sabeu. Llavors, clar, si s'acaba l'urani, s'acaba la nuclear i, a més, té tota una sèrie de riscs, etc. Per tant, en teoria, les millors, les més útils a nivell de canvi climàtic són les renovables. Quin és el problema? Que, com sempre, les que més utilitzem, fixeu-vos, petroli, carbó i gas natural. Això és l'evolució de si el petroli ha pujat o baixat, si el carbó ha pujat o baixat. Clar, han anat baixant una miqueta, no molt, una miqueta sí que han baixat, perquè han entrat una mica les renovables i la nuclear, però, clar, fixeu-vos, a dia d'avui, tot i això, el 80% de l'energia que utilitzem a nivell mundial és d'energies fòssils. Per tant, un altre problema que li sumem. Llavors, transport i ciutats, ja per acabar, el tema de les causes i el Kahoot. Quin és el mitjà de transport que més contamina, per quilòmetre recorregut? És a dir, si jo he d'anar de Barcelona a Madrid, en quin transport contaminaré més? En avió, en cotxe, en moto o en autobús? En quin d'estos 4 contaminaré més? Clar, la clau està en què és per quilòmetre, és a dir, això, si jo faig un trajecte, en quin d'estos 4 contamino més? Me l'heu fallat perquè és per quilòmetre recorregut, és a dir, si jo vaig de Barcelona a Madrid contaminaré més si vaig en avió que si vaig en cotxe, tot i que a l'avió vagin diverses persones, els avions contaminen molt més, o sigui, un avió contamina molt més que un cotxe. Ara, aquí surt quins són per quilòmetre els que més contaminen. Els avions, de fet, si és un vol domèstic, és a dir, si és un trajecte curt, encara contamines més. És a dir, el que més contamina dels avions és el moment en què despega i el moment en què aterra. Si tu fas un trajecte molt curt, pràcticament despegues i aterres. Llavors estàs gastant molta energia per a un trajecte molt curt. Si és un trajecte més llarg, com a mínim ja se reparteix una mica, tot i que és el segon. Després sí que aniria cotxe, moto, etc. i tot el que són transports públics són les que menys contaminen per quilòmetre. Però, si us pregunto, quins són els mitjans de transport que contaminen més en total arreu del món? És a dir, en tota la despesa que s'utilitza a nivell mundial, quins són els que més contaminen en total? Avions, vaixells i, ojo, que és transport per carretera de passatgers o de mercaderies, és a dir, cotxes, motos, autobusos o camions. Estan per separat, en aquest cas. El transport que més contamina són
els cotxes. En aquest cas m'heu apostat pels camions, no sé si algú vol explicar. Si no, doncs, ara al final ho fem. I després dels cotxes, quin seria el segon que més contamina? Ara, com que tots heu apostat pels camions, heu de decidir si seguiu apostant pels camions o voleu canviar la vostra aposta. Quins serien els segons que més contaminen en total? Vale, doncs ara sí, són els camions, els que heu canviat, heu perdut el punt. Els que més contaminen són els cotxes, motos, busos, després anirien els camions, fixeu-vos, 45% versus 30%, l'aviació només un 10%, després van els vaixells i fixeu-vos, el tren o el transport, això serien altres tipus de vaixells i demés, anirien només aquí a la cua. Clar, això què significa? Fent una mica resum del tema del transport. Que en el que més estem contaminant és en cotxes, per què? Perquè hi ha molts cotxes, però el que més contamina a nivell individual, si jo he d'agafar un cotxe o un avió, sempre contamina més l'avió, però afortunadament no hi ha tants d'avions com cotxes. Si tinguéssim tants d'avions com cotxes, llavors ja sí que estaríem malament. Llavors, en el tema de ciutats del futur, sempre els hi ficava als alumnes, hi ha una sèrie dels creadors dels Simpsons que es diu Futurama, que vivien en aquesta ciutat, és una sèrie de ciència-ficció de dibuixos, que se suposava que era l'any 3000 i vivien en aquesta ciutat. Què trobeu a faltar en aquesta ciutat? Així a cop d'ull, o què us crida l'atenció? Molt bé, qui ho ha dit? Arbres, exacte. La majoria d'alumnes tardaven un rato en donar-se en compte. Per una banda, no tenim cotxes al carrer, el qual en teoria és bo, tot i que s'hauria de veure què contamina un cotxe volador, però no hi ha arbres, no? O sigui, en aquesta ciutat se fa com gris, no?, viure en aquesta ciutat. De fet, les dades demostren que viure en aquesta ciutat seria molt millor per a la salut que viure en una ciutat menys verda. Això sembla una cosa bastant lògica, però sempre és important atener-nos a les dades. I dins del que són les ciutats verdes, com més biodiversitat de plantes hi hagi, és a dir, per exemple aquí que tenim més flors, sempre serà millor que un parc només en gespa perquè hi haurà més biodiversitat. Llavors, què podem fer a nivell de transports? Bàsicament, intentar agafar sempre que es pugui el transport públic. De fet, si podem anar caminant o en bicicleta, sempre és millor que en bus, perquè el bus contamina i el caminar no. Intentar tenir una casa eficient energèticament, això és molt important. Quan engeguem la calefacció, no obrir les finestres, o les cases antigues que abans passava que la calor s'escapava per tot arreu, intentar que això no passi. Això a les cases que es fan noves ja es mira molt. I després implicar-nos en iniciatives locals de reverdiment, és a dir, el típic de planta un arbre al teu barri. Plantar un arbre al teu barri no soluciona el canvi climàtic, però com us estic dient, és millor viure a una ciutat verda que a una ciutat sense plantes. Llavors, en això acabem les causes del canvi climàtic i el Kahoot. Conseqüències, és a dir, ja sabem com hem arribat fins aquí, totes les coses que estem fent per a contaminar. I ara, quines són les conseqüències? Fixeu-vos, no? Això és com que és el més evident, no? L'augment de temperatura. Això és a Catalunya, l'anomalia de temperatura. És a dir, nosaltres tenim una tendència estudiada de fa 200 anys ara, de dir, de fa 200 anys ara, la temperatura mitjana a Catalunya era, no me'n recordo la dada, però són com 15 o 16 o 17 graus, no? Cada any mirem si la temperatura mitjana d'aquell any ha sigut superior o inferior. Des dels anys 70 cap a ara ha augmentat, o sigui, cada any la temperatura mitjana sempre és superior a la mitjana que teníem. I si ens centrem només en Barcelona, o sigui, ja directament aquí on estem fent la xerrada, a l'Observatori Fabra, les dades ens diuen que la temperatura mitjana de Barcelona abans estava sobre uns 14-15 graus tots els anys, que serien les barres blaves, i ara està sempre en uns 17-18 graus aquests últims anys. Fixeu-vos que quan diuen en el canvi climàtic hem augmentat 2 graus i mig, 3 graus, que ho diuen moltes vegades, doncs és que a Barcelona passa el mateix, de 14-15 a 17-18. O sigui que no només és una qüestió global, sinó que a nivell local també es pot apreciar. Què ens diuen les prediccions? Doncs males notícies, ja us ho avanço. Que si seguim així, de cara al 2100, tot el que esteu veient al mapa que està marcat en vermell, serà més o menys habitual arribar a una temperatura de 40 graus. Això de fet ja ho estem veient, no? Aquí a Espanya, sobretot al sud de la península, a l'estiu hi ha moltes onades de calor i no és raro passar dels 40 graus. Bàsicament, com més temps passa, si seguim igual, pitjor, no? Qui és esta noia?
La Greta Thunberg, que ara va tornar a sortir una mica pel tema de la flotilla, però també sempre ha sigut una gran activista ambiental. Per què penseu que cada cop hi ha més activistes joves ambientals? Per què? Perquè d'altres coses no, a vegades de política no són tan joves. Per què els que són de clima normalment són tan joves? Com més jove, més anys te queden, en principi, i llavors el que ens diu la ciència, que és com una cosa molt òbvia, és que això és l'edat en la que has nascut i els diferents escenaris que t'aniràs trobant a nivell de temperatures. Clar, la gent que va néixer el 1900, la temperatura era molt la normal, diguéssim, i després, a mesura que vas naixent més endavant, els escenaris que et pots trobar, depenent de si apliquem més o menys polítiques de contenció del canvi climàtic, els escenaris seran pitjors. Una altra de les conseqüències és l'augment del nivell del mar, que això sempre es parla, principalment pel desglaç de gel, però també per l'escalfament de l'aigua, com que s'escalfa, augmenta de volum, hi ha un enfonsament terrestre i a més se desaceleren els corrents. En conseqüència és que augmenta el nivell del mar. Fixeu-vos, cada any el gel que es desfà a nivell mundial, sabeu el que és l'Empire State Building de Nova York, que és aquest edifici? 800.000 vegades aquest edifici cada any de gel se mos desfà a nivell mundial, és una animalada. Penseu que a l'hivern després una part se torna a gelar, però evidentment hi ha molta part que es perd. Llavors, les prediccions al 2100 a nivell de Barcelona és que si augmentem 1,5 graus o si augmentem 5 graus, veieu que ja hi ha algunes zones que s'inunden per l'augment del nivell del mar. O, per exemple, si ens n'anem al delta de l'Ebre, que és una situació més crítica, tant si augmentem 1,5 graus com si augmentem 5 graus, fixeu-vos el que queda del delta de l'Ebre. I a nivell de Barcelona, que sé que este mapa potser no impressiona tant, potser sí que us impressionarà més este mapa, que és que al 2200 o 300, aquí ja m'ho estem anant una mica més avant, tenim un compte, és a dir, els nostres nets o rebesnets, si augmentem 4 graus, que en teoria hauria de ser una predicció bastant pessimista, però tal com anem, qui sap, tot el que és la Ciutadella i, evidentment, de la Ciutadella cap al mar, tot això estarà ple d'aigua. Això és una predicció de si augmentem 4 graus, com estarem al 2200. Clar, al 2200 falta molt de temps, però clar, tampoc falta tant en realitat, no? Llavors, bueno. I aquí entra el tema dels refugiats climàtics, no? La majoria de gent que és refugiada abans marxaven de la guerra i ara el que passarà és que molta gent marxarà degut a això, que pujarà el nivell del mar o farà molta calor i no hi podran viure, no? Tirant de meteorologia extrema, doncs també, no? Tema de sequeres, inundacions, terratrèmols, tot això, tot ha augmentat des que va començar tot el tema del canvi climàtic. I aquí, per exemple, en mapes de sequera, cada mes el Servei Meteorològic ens fa un mapa que ens diu, segons l'època de l'any, si ha plogut molt o poc respecte al que hauria de ser per aquella època de l'any. Fixeu-vos els últims mesos, al setembre, l'agost i al juliol. A l'agost, per exemple, va ploure molt poc, al juliol, en canvi, va ploure molt. Si us fico el mapa dels últims 10 anys, de tots els mesos, veu més mapes vermells o verds. Clar, si mirem aquí, potser sí que hi ha més de verds, però fixeu sobretot 2021, 22, 23. Quasi tots els mapes són vermells. Fixeu, per exemple, març del 23. És que aquest any no va ploure quasi res, només va ploure pràcticament al juny, més del que hauria. Clar, tot això és el que es parlava de la sequera, que al final si tu estàs 2 anys que pràcticament no plou, doncs això després t'ho acabes trobant en què els boscos se veuen molt perjudicats, no hi ha aigua per a la pagesia i tot el que ja coneixeu. I a nivell de meteorologia extrema, per exemple, el que vam veure al temporal Glòria, que el delta de l'Ebre, per culpa del temporal, se va veure completament inundat, després aquesta aigua es va retirar, però clar, evidentment, tots els camps d'arròs i tot inundat per l'augment del nivell del mar. O a la Dana de València, fixeu-vos aquesta imatge que jo crec que no va sortir suficient, perquè sí que la imatge dels camps era com molt impactant, però és que fixeu-vos vist per satèl·lit. D'abans de la Dana a després de la Dana, tot això inundat d'aigua és tota l'aigua que va baixar per la inundació de València, o sigui que fixeu-vos l'animalada, no? Una altra de les conseqüències del canvi climàtic és la pèrdua de biodiversitat. Això jo com a biòleg me preocupa bastant. Diguéssim que per culpa de la sobreexplotació del medi, la pèrdua d'hàbitats i la introducció d'espècies invasores i demés, és normal que les espècies s'extingisquen, és una cosa natural. I hi ha un ritme normal, veieu que són aquestes línies, hi havia un ritme normal d'extinció, però des que vam entrar nosaltres a començar a fer de tot, pum, s'ha disparat el número d'espècies que es van extingint, és a dir, ja augmenta, no?
I hi ha acords polítics, però clar, fixeu-vos, protegir el 30% dels ecosistemes per al 2030. Jo crec que és bastant insuficient, el 30%, i per al 2030, que després, quan arribi el 2030, ja sabeu què passarà, no? Que diran, bueno, doncs 40 pel 2040 i patada endavant, no? Que és el que sempre passa. I després tots els problemes associats de temes de fam, de pandèmies com la que vam viure del Covid, tot això també està condicionat pel canvi climàtic. I a més la població humana no para de créixer, cada vegada els cultius són menys fèrtils, però en canvi cada vegada són més gent. Imagineu-vos el que podem arribar a viure. Què podem fer nosaltres per a combatre això? Principalment reduir les emissions, i direu, jo com redueixo les emissions? Les accions més efectives, segons l'IPCC, segons l'organisme que us he explicat de científics experts d'arreu del món, el número 1, el que més, és reduir el malbaratament alimentari. I diràs, ostres, però si a dia d'avui ja no hi ha ningú que tiri a menjar. És que penseu que no som només a nivell individual a les cases. Vosaltres sabeu la quantitat de menjar que es tira als supermercats? Tota la carn aquella que posa oferta, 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 si tu no la compres va a la basura. Clar, si abans hem dit que per a fer un quilo de carn emetem 99 quilos de CO2, si aquella carn va a la basura, has emès una animalada per a res, realment. O sigui que reduir el malbaratament és indispensable. Després, el que us he dit, reduir el consum de carn o tenir dietes riques en plantes, seria el número 2 de lo que més podem fer per a intentar revertir el tema del canvi climàtic. Per tant, ens hem de posar les piles en reduir el consum de carn. Educació i planificació familiar. Què vol dir això? Això és un eufemisme, dels científics, que vol dir, bàsicament, tingueu menys fills. I direu, ostres, però si aquí a Espanya la natalitat és baixíssima, no? Però hem dit que és un problema global, per tant, com hem vist abans, la població humana no para de créixer i els científics diuen, jo no us diré el que heu de fer, però si seguim així en la població humana tindrem un problema, no? Llavors diuen, a nivell mundial potser s'hauria de repensar una mica el tema de la natalitat a nivell global. Ja us dic, aquí a Espanya és un altre tema, o aquí a Europa pràcticament. Millorar la refrigeració de les cases, això ja us ho he comentat, i restaurar els boscos tropicals, que sí que a nivell individual és difícil de poder fer alguna cosa en aquest sentit. Llavors, jo sempre n'afegeixo una, que crec que és molt important, que jo ja us ho dic que me l'he tret de la butxaca, és a dir, no està a l'IPCC, però us la dic jo soc molt sincer, és votar pel planeta, és a dir, quan aneu a votar, quan vosaltres mireu els debats polítics, mai se parla d'això. Només se parla d'economia, de que es barallen uns en els altres, de si tu m'has aprovat això, de si jo m'he aprovat allò, de si m'has pactat aquí, de si no m'has pactat allà, però ningú parla de l'emergència climàtica. Doncs tots els partits, siguin del color que siguin, al seu d'això electoral, no em surt la paraula, el programa, això. Al programa electoral tots parlen de clima, d'una forma o d'una altra. Llavors, si us preocupa aquest tema, jo crec que és bastant interessant llegir-vos els programes i dir, ostres, doncs estos hi pensen més de la manera que penso jo o menys. Perquè a vegades hi ha gent que per altres temes econòmics o ara en tot de la independència o el que sigui, a vegades votem partits que moltes vegades no sabem ni el que pensen. O sigui que jo us recomano que us llegiu els programes polítics de tots els partits, dels que ja penseu que votareu i dels que no. I aquí, com us he dit al final, us he ficat una sèrie de... Això són publicacions d'Instagram, que si entreu a l'Instagram del CREAF, que és el centre on treballo, van fer una sèrie de 21 posts combatent diferents mites contra el canvi climàtic. Per exemple, alguns ja els han anat dient. Si China no reduce las emisiones, no podemos hacer nada. Alguns estan en català i alguns en castellà. Això no és veritat, ho acabem de dir, que no és només Xina, som tots. De fet, als Estats Units també contaminen molt, i tots els que li comprem petroli a Qatar, doncs el mateix. Tot això són tot de mites que si entreu a l'Instagram estan desenvolupats de per què és un mite, i això va molt bé, doncs mira, ara que ve Nadal ja està el típic cunyat que et diu no, això del canvi climàtic, sempre hi ha hagut canvis climàtics, doncs aquí teniu informació per a dir-li ei, no és així que les dades diuen això, o sigui que jo us ho recomano. Aquí us he ficat tota una sèrie de perfils que jo us recomano si esteu a xarxes socials de seguir o si entreu per la seva pàgina web doncs també. Una agència de combatre la desinformació és molt interessant perquè tenen un telèfon, els de Verificat, que si tu reps una notícia i dius esta notícia sembla falsa, els hi pots enviar pel WhatsApp als de Verificat i els de Verificat te diuen ei, doncs anem a mirar-ho i si poden te diuen això és mentira o és veritat i va molt bé per a això, quan reps la típica notícia que dius i això tot és una sèrie de divulgadors sobre temes de clima
que jo us recomano que els hi pegueu una ullada. Godai Garcia, per exemple, fa vídeos d'humor sobre natura. Si us agrada mirar vídeos a YouTube, si el busqueu, també és molt divertit. I ja per acabar, com us he dit, us he ficat tota una sèrie de documentals dels diferents temes que hem tractat avui. La majoria, o molts, són del TV3, perquè n'hi ha molts, sobretot del 30 minuts o això, que estan molt bé. Per exemple, en temes de residus, jo us els deixo aquí, us els podeu apuntar o fer una foto o el que vulgueu. Si us interessa temes de residus, El Cazador de Cerebros també és un programa... El Cazador de Cerebros també és un programa que us recomano bastant, és un programa de ciència que fan a la 2, que de fet el presentador és de la mateixa ciutat que jo, però no vos recomano per això, us recomano perquè és dels pocs programes de ciència que hi ha a la tele i també hi ha molts capítols que recomanaria. Després, en temes d'alimentació, també hi ha diversos documentals de la pagesia que trobo que són molt interessants al TV3, del 30 minuts, i després també aquesta pel·lícula, si teniu Netflix, o si no, la podeu buscar per ahí a veure si la trobeu, us la recomano molt. Si no l'heu vist, se diu Okja, és una pel·lícula de ficció, però que tracta el tema de l'alimentació del consum de carn. Però no és un documental de dades, de com està la situació, sinó que és ficció, però t'explica una història que et fa entendre una mica moltes coses. Jo us la recomano. A nivell d'energia, també us he ficat tota una sèrie de documentals. La sèrie de Chernobyl, no sé si l'heu vist, està a l'HBO, és sobre el que va passar allà en el tema de la nuclear, que també et fa entendre moltes coses d'aquest tema. I de meteorologia extrema també, ara últimament n'han sortit de la sequera, de la temperatura, de fet n'hi ha alguns, per exemple, estos dos, vos recomano especialment perquè són sobre el tema del Delta de l'Ebre, que jo soc de per allà, i crec que és molt interessant perquè surten els pagesos a explicar tot el que han notat en tots aquests anys i tal, i jo crec que és bastant... no sé, a mi em toca la fibra, aquest documental. I ja està, això seria tot, hem tractat moltíssims temes, us he donat moltíssimes dades, espero que sortigueu d'aquí sabent més coses de les que sabíeu quan heu entrat, i al final ha acabat sent unidireccional perquè no m'heu aixecat la mà, però si teniu qualsevol pregunta, ara és el moment de disparar, de generar debat i del que volguéssiu.